un dels productes emblemàtics de casa nostra, perquè està elaborat amb trepat de la Conca. Per fer els vins rosats, per fer els vins rosats bases comós, és una varietat idònia degut a les característiques enològiques de la mateixa. Té una graduació alcohòlica moderada, una acidesa alta, que fan molt apte els vins de trepat rosats per l'envelliment, per la criança com a cal, per l'envelliment en cava i després els de llocs.